Jo vaig presentar la meva dimissió voluntària al càrrec de senador el dia 31 de gener del 2017, precisament perquè vaig ser conscient de que amb aquestes manifestacions, que jo no havia contrastat, i per tant que no puc de cap de les maneres dir que siguin certes, en absolut, excedien l'àmbit de les meves competències o del que jo podia dir. Jo vaig assumir aquest error de parlar en present indicatiu quan hauria d'haver parlat en futur condicional, és a dir, en aquell moment l'únic que hi havia sobre aquestes manifestacions era un debat d'idees en el partit polític, perquè jo càrrec de la Generalitat no n'era, en el partit polític el que jo representava, un debat d'idees sobre com caldria construir un nou estat. Vaig traslladar al públic assistent en aquests mítings de campanya política la sensació de que allò que es deia, que ja s'avançava per escrit, en aquell esborrany de hipotètica futura Constitució de la República de Catalunya, es podia traduir perfectament a la pràctica, o que la voluntat era traduir-ho a la pràctica. És a dir, vaig traslladar com un fet una situació que era simplement especulativa, de debat d'idees, de probabilitats, de possibilitats de futur, que havia sigut recollida, com dic, en nombrosos mitjans de comunicació.